Al gener, quan es va estrenar al cinema, ja van parlar al programa del darrer film de Gus Van Sant sobre la vida del primer polític en declarar-se obertament gay als Estats Units. Es tracta de la història de Harvey Milk, un homosexual nord-americà que després d'instal·lar-se a San Francisco decideix entrar en política per millorar els drets civils dels homosexuals, primer al barri i després al país. La carrera política el durà a enfrontar-se no només amb el Partit Republicà, sinó també amb membres del Demòcrata, a suportar amenaces de mort i, finalment, a ser assassinat al ser elegit a les eleccions. Milk li ha valgut la nominació a Gus Van Sant com a millor director, a Sean Penn com a millor actor protagonista, a Josh Brolin com a millor actor de repartiment i 6 categories més, incloent la de millor pel·lícula. We're going to beat this thing. We need everyone. We lose this. We'll have anti-gay laws in all 50 states. I know you're angry! I'm angry! You're not like most homosexuals I own. Do you know a lot of homosexuals, Dan? Harvey Milk. He will be stabbed and have a night of horror. We'll call the police. They probably wrote it. You have an issue. It's more than an issue. This is our lives we're fighting for. You get the first bullet the minute you stand at the microphone. You don't have to go up there. All men are created equal. No matter how hard you try, you can never erase those words. Without hope, life is not worth living. You've got to give them hope. You've got to give them hope. ¿Qué tal si empieza por ser sincero conmigo? Jamás se lo he contado a nadie. Stephen Daldry, director de Les Hores i de Billy Elliot, es presenta aquesta edició dels Oscars amb The Reader, el lector, una història sobre els romans que viuen una dona en la trentena, implicada políticament, i un jove. Quan ell es fa gran, descobreix el fos passat de qui va ser el seu primer amor i haurà de replantejar-se la seva història i la del seu país. ¿Nunca me explicas lo que lees? Es una obra de teatro. Puedes leerla tú. Prefiero escucharte a ti. Dime las penas de ese hombre. The Reader, protagonitzada per Ralph Fiennes i Kate Winslet, està nominada a 5 categories, entre les quals destaquen la de millor actriu protagonista per Kate Winslet, millor direcció, millor guió adaptat i millor pel·lícula de l'any. No solamente un verano. No puedo vivir sin ti. Me muero solo de pensarlo. Tú me quieres. Disculpe, busco a Hannah Smith. ¿Smith? Acaba de irse. ¿Se ha ido? ¿Le ha dicho a dónde? ¡Guarden silencio! ¡Nazi! Estudiaré estos casos uno por uno. Me llamo Hannah Smith. ¿Se alistó en las SS en 1943? Buscaban celadoras. Yo estudiaba Derecho, lo recuerdo perfectamente. Las sociedades creen que se rigen por la moralidad, pero no es así. Cada celadora elegía un número determinado de mujeres. Por la noche, Hannah Smith les pedía que la acompañaran. Obligaba a esas mujeres a leerle en voz alta. Siempre dices que pensemos como abogados. ¿Qué pretendemos hacer? Pretendemos comprender. Fíjate en esa mujer. ¿Qué mujer? En esa que no dejas de mirar. No sé a quién te estás refiriendo. ¿Y reconoció el efecto que había ejercido sobre su vida? Le había hecho cosas peores a otra gente. Elegía a mujeres y decía a ti y a ti os enviaremos para que os maten. ¡No! ¡No! Llevas mucho tiempo pensando en el pasado. No importa lo que yo crea, no importa lo que yo sienta, los muertos ya no vuelven. ¿Cuánto puede equivocarse uno? Finalment, i per acabar amb les 5 pel·lícules competidores a les màximes categories, cal que parlem de Slumdog Millionaire, una coproducció sorprenentment independent per figurar al costat dels altres films favorits, que ha estat realitzada entre el Regne Unit i rodada als Estats Units i la Índia, en anglès i en hindú. Slumdog Millionaire explica la història d'un jove hindú que es converteix en el màxim guanyador d'un popular concurs a l'estil de Quieres ser millonario.
Danny Boyle, director de Trainspotting i la hindú Loveline Tatan, que debuta en la direcció, es disputen amb els anteriors films l'Oscar al millor director. Are you nervous? Té 3 nominacions a la millor banda sonora i també apareix com a candidata a millor pel·lícula i millor guió adaptat. Doctors, lawyers never get beyond 16,000 rupees. He's on 10 million. What can a slum dog possibly know? He went on the show because I thought she'd be watching. She's my destiny. Les nominacions als Oscars per les millors interpretacions han coincidit en la seva majoria amb les pel·lícules que es disputen el premi a millor film de l'any i a millor direcció. Frank Langella per Frost contra Nixon, significa que no és il·legal. Sean Penn i Josh Brolin per Milk, Brad Pitt pel curiós cas de Benjamin Button i Kate Winslet per The Reader. Te quiero. Altres nominacions han estat la previsible candidatura de Penélope Cruz pel seu paper a Vicky Cristina a Barcelona, la de Richard Jenkins per The Visitor,